estic segura que l'Anastasi mai va recordar el dia que ens vam creuar per primer cop. No crec ni tan sols que hagi sigut conscient de la meva existència. Però jo sí el recordo, perquè no puc evitar pensar que algunes coses no succeeixen per casualitat, que no passen simplement perquè sí. Alle tot, alle verfault. I no pot ser casualitat que Sant Anastasi fos un romà exemplar, que es convertís al cristianisme commogut per la infinita bellesa del martiri, que arrossegués amb ell una 70ena de pagans i que morís decapitat a la carretera de la Conreria a mans d'aquells que pensaven diferent. Aquestes coses no succeeixen per casualitat. No puc pensar que simplement passen i ja està. Aquesta partida no cal que la posis. Però si són més de 1.000 euros de la rehabilitació a segon primera. Tranquil, no et preocupis, jo ho tinc controlat. Però a veure si ho enteneu, que no puc continuar així. Ho heu vist. Les humitats m'ocupen tota la paret. Tot el meu pis fa pudor de florit. I l'assegurança em diu que el problema prové de la paret exterior. Vaja, que és cosa de la comunitat. De debò, que s'ha de fer alguna cosa. Mira, ho sento. La comunitat ha de mirar pel bé de tots. Hem de pintar la façana. Però si ja fa 6 anys que em queixo i no heu fet res. Mira, ho sento, Llorenç. Hem de mirar pel bé de tots. Hem de pintar la façana exterior i em fa l'efecte que tots els veïns hi estaran d'acord en que això és més important. Ho sento. Està decidit. Hem de pintar la façana. Molt bé. Sí, queda tot clar, llavors. No hi ha cap problema. Estem d'acord. Ens repartirem el 50%. Sí, ens repartirem el 50% de l'excedent de l'operació. Perfecte. Sí. Quedem entesos. Vinga, adeu-siau. Perfecte. Tot correcte. La rehabilitació de la façana costarà la meitat del que hem pactat amb els veïns. La resta la repartirem al 50%, entre nosaltres i el contractista. Ja estem d'acord, no? Llorenç? Que hi ha algú? Les xifres no coincideixen. Què significa això? Mireu, hem canviat d'opinió. Creiem que hauríeu d'arreglar el tema de les humitats. La família en Llorenç ho està passant malament i això és poca cosa, però així es recolzaríem una mica. Això no pot ser, ja ens hem compromès per arranjar la façana. No ens podem fer enrere. Perdríem tot el que hem avançat el contractista. Sí, ho entenem, però ho hem decidit així. Així és més just. A més, hi estem tots d'acord. Perdríem molts diners, ja ho farem més endavant. Volem veure els papers. Quins papers? El pressupost, el contracte de la façana. Volem comparar preus.
Volem un treball ben fet i volem proves. Quan ho hagis enllestit ens envies alguna cosa. Un dit tallat, una foto, el que sigui. Expliquen que Sant Anastasi va ser recordat durant molts anys per la seva voluntat de ferro i la seva vida exemplar. També diuen que va fer brollar aigua d'un pou sec i que va protegir tot un carrer d'una epidèmia de còlera. Però penso que les coses mai són exactament com un les recorda, ni molt menys com les explica. I també penso que les coses no succeeixen per casualitat, mai simplement perquè sí.